que va progressar moltíssim. Preparat per posar la bola en joc. Ho fa en aquests moments. Ja he vist. Doncs el punt de penal. És l'especialista de la... I ara se'n va Pau Solà i entra Litus. L'especialista del conjunt del Liceu. 3 de 4 a Drué. Des d'aquesta posició. Preparat Burgaia i preparat també a Drué. Dos esquerrans. I doncs l'ha tret a l'esquerra. Perdó, a la dreta, a la que tenia la teta amb el guantes. Jugant de tu a tu al Club Patí Vic. El conjunt de Liceu ha robat aquesta bola a Drué. I passada perfecta. De quina manera Di Benedetto ha forçat l'atenció del porter per fer l'assistència. Després, ja anotats aquesta temporada, ràpidament se'n va a la banqueta i cedeix el seu lloc a l'argentí Maxi Oruste. Bona, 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 bona. Llàstima per Cerisas. Pel dret hi ha posat el guant Carles Grau. Aquesta és l'acció. Vegin aquí. L'aguanta molt bé. Sí, sí, sí. I l'ha portat a tancar-se. I vist que intentava colar-li per sota el guant i no ha aconseguit. Dava Torres. Compte que per Cerisas ha caigut. Això provoca el desequilibri i el gol de Fortunat. Gol afortunat perquè la caiguda on hi havia la bola, vegin aquí la caiguda per Cerisas, algú ha d'anar a tapar i al final el segon pal aconsegui. Aquesta humitat també pot arribar a la pista. Arnau Font ha perdut aquesta bola, últim minut, se'n va Font. Aquest gol farà molt de mal. Bueno, i et diré on s'ha produït l'error. Sí, sí. Quan ataca el Liceu no pots fer canvi, sí, sí. Perquè han atacat 4 contra 3. Ha sonat un font per Lever quan estaven jugant a l'altra banda. Només hi havia 3 defensors. Un de 3 en penals, 3 de 9 en llançaments de falta directa. Sí, ben aturada, té una segona oportunitat, cap un costat, cap a l'altre. Sí! Acaba de marcar el primer el Vic. Ha tingut la seva... Aquest 1-3 en el marcador. Atenció que hi ha partit, perquè està només dues faltes al Liceu de fer la desena. I una falta directa transformada podria situar el 2-3. L'Ever que no hi arribarà, Carballeira. Aquestes últimes passades de contraatac del Vic no són bones, però si en tenen una que ja els estan tinguent, i poden acostar al marcador... Mira, sí, a Cale, arribant des del darrere. S'ha passejat. Quin mal moment ha arribat. Vegin aquí com buscaven Moles, buscava la bola, no l'ha aconseguit. I al final... Llença Platero. I acaba el partit amb 1-4 en el marcador. El Liceu de la Corunya, doncs, manté la seva persecució sobre el Futbol Club Barcelona després de la disputa d'aquesta 23a jornada. Recordin, el Barça està en 64 punts, està amb 58 al Liceu, però... amb un partit menys.